Aquesta signatura suposa l'adhesió dels quatre consells insulars al pacte per un habitatge adequat i assequible que el passat 21 de maig van signar govern i agents socials en presència de la ministra d'Habitatge, Beatriz Corredor. L'objectiu, que executiu i institucions insulars treballin conjuntament a una comissió de seguiment amb empresaris i sindicats perquè es complesqui el dret dels ciutadans a un habitatge digne. Garantir el dret constitucional de que tothom tingui accés a un habitatge digne i aquesta és la voluntat que tenim de les institucions. Una feina que, per suposat, està liderada per part del govern autonòmic com a competent en matèria de política d'habitatge i que els consells juguem, sobretot, una peça fonamental de coordinació amb l'àmbit municipal. Les polítiques a posar en marxa aniran destinades sobretot als joves. I poden complir les expectatives d'aquests joves que ven dificultats per accedir o bien a un alquiler o a su compra, està clar que quedarà satisfecho con este compromís. Des que es va signar el pacte per l'habitatge, el govern ha impulsat més de 15.000 accions de les 20.000 que es van comprometre i han començat a impulsar 4.422 habitatges nous de protecció oficial dels 5.000 que van prometre per aquesta legislatura.